Dono suport totalment als 8 pilars de la societat creativa. Realment estan centrats en els valors de la humanitat, en la millora de la qualitat de cada persona, de la seva vida. I junts podem construir una societat creativa. No podrem crear aquesta societat d'una altra manera, crec que és així. Cal unir-se. Tot això només ho podem erradicar amb esforços conjunts i resoldre tots aquests problemes junts, només de manera unida. I, per tant, és poc probable que cadascú individualment no podrà resoldre això. El tema de l'ecologia, el clima i molts altres temes l'hem de resoldre sempre junts. Els processos creatius al Kazakhstan ja han ocupat el seu lloc. I ja estan en bon estat i avancem. I estem creant un nou Kazakhstan. I el mateix president, ja ho sabeu, va parlar i va dir que ell és per a la societat creativa. I ja crearem un nou Kazakhstan sense tot això, com he dit, sense ràbia, sense corrupció, sense tot. Em sembla que així viurem aviat. Espero que sí, però això ho hem de crear nosaltres mateixos, també participant i activament. Només llavors crearem un nou Kazakhstan en concepte d'una societat creativa. Si hi serem tots, donem la volta i posem els nostres esforços aquí i ens donem suport mútuament, llavors hi haurà un nou Kazakhstan en una nova societat creativa.